valencians i valencianes. De naixement o de dret. Estants o habitants de la ciutat de València. És hora que els fallers i les falleres iscan de nou al carrer. És hora que el poble de València puga gaudir de la seua festa gran. És hora de que tots i totes puguem celebrar per fi l'arribada de la primavera. És hora de que València es torni a omplir de pólvora, foc i llum. És hora de tornar a lluir la nostra indumentària. És hora dels passacarrers al ritme dels pasdobles. És hora de tornar a ballar i disfrutar del nostre folklore. És hora de fer ressonar la nostra cultura i la nostra tradició. És hora de traure de nou les falles als nostres encreuaments. És hora dels fallers i les falleres de tot arreu. Ens ha costat molt arribar fins ací després de 2 anys de pandèmia. Després de dir-li al món sencer que som capaços d'organitzar la millor festa del món. Després d'unes falles a setembre on demostrarem que tot és possible. Per això volem demanar-vos prudència i responsabilitat. Esforç. Sentit comú. Serenitat. Paciència. Unió. Força. Moderació. Sensatesa. Maduresa. Compromís. Serietat. Calma. Germanor. Saviesa. Contenció. Temprança. Empatia. Tranquil·litat. Treball. Formalitat. Aguant. Aplom. Perseverança. Valor. És l'hora de les falles. Depèn de totes i tots nosaltres. Continuar sent exemple per a la resta del món. Perquè ja estem en falles!